Però crec que aquí molts actors d'aquí que estan començant, també molta gent d'audiovisual, què penses de les feines no remunerades en aquest primer estat de la vida professional? Bueno, no, en el primer estat no, jo encara tinc feines no remunerades. O sigui, clar, el ser artista vol dir feina no remunerada. Ja fiqueu-vos-ho al cap. Perquè és com que hem de demanar perdó, no?, per cobrar a vegades. És com, ¿y esto es remunerado? No, home, no. Bé, jo vaig presentar els Premis Gaudí fa 3 anys o així i vam fer un gag que va córrer bastant, que era una càmera oculta a casa meva i venia un pizzero i jo li deia «Hola, moltes gràcies per la pizza, però escolta, mira, nosaltres suposo que això ho fas perquè t'agrada, no?, repartir pizzas i tal, i nosaltres aquí no tenim recursos, hem demanat la pizza, però som una colla d'amics i entendràs doncs, què és la teva contribució a la pizza». No? I després venia un fontanero i li dèiem el mateix, no? «Mira, m'has d'arreglar l'aigua, però és que jo no tinc res per això, però et donaré visibilitat. Si m'arregles l'aixeta, et donaré visibilitat, et penjaré xarxes, jo tinc molts seguidors, pot ser com el fontanero de Bruno Oro, és important». Bueno, va ser un gag que va córrer molt, sobretot entre músics, artistes, etc, perquè és que tots estem putejats per aquesta cosa, de que de sobte és com que nosaltres hem de fer les coses per amor a l'art.